per passar una mica amb tu... Navidad, los de arroba. Bueno, vaig anar súper a comprar. Ara han quedat desemblats. Hola, lots. Com estem? Tornem als plans intensos, tio. Estem a un lloc ben guapo, de fet, a la punta, a l'escul del món, des de Can Nostra, i anem d'acampada. Vale? Som un parell, una bona trupe, i anem aquí a un lloc, a una part de Mallorca que és ben guapa, i això, anem a acampar i som un parell, i res, ara acabem d'arribar, que duim una hora de cotxe, que estic cansadíssim ja. Anem amb aquells que m'ho estan esperant i seguimos. Bona, anem. I van aconseguir això, en plan, sense espuma, en plan mones, en plan massa sobrevalorades. Però ja hi ha com a coses, tipo... Ja pots quedar d'una vida. Mírate'l. Bueno, nosaltres no, però sí, de com queden encara. O sea... Bueno, lògic, ja hem arribat a la playa, que ara anem a fer l'activitat principal del nostre grup d'amics, que és vòlei. Voleibol. Ens encanta jugar a vòlei i estem muntant xerret ara. Tot el procés allà muntant capinables. Aquí està la gent treballant molt dur, tio. Ho fan molt bé, tio. Hola, què tal? Sí. Vale, yo Gordiaga, tío, aquí, podcastero, Meet de Barcelona, tío. Vine a Salou, tio. Vine a Lloc Salou. molt llunyà, molt llunyà. Què tal aquests dies, tio, per aquí? Molt bé, molt intensos, tio. Faig cara de cansat, m'estic avui. Joan, cago en Déu, aprofito per fer sponsor, això. Joan Guardià, Digues. hablando con Guardià, aquí abajo, en la descripción. Vale, Sempre la descripció. deixa la descripció hablando con Guardià, No, podcasts interessants, tio, que jo no he... No he vist cap, cap dels dos no he vist cap, però és superinteressant. Una mica, vaig fer un intento, tio, del primer, però crec que ja Ha està. canviat més Ha canviat. Enric, videògrafo professional, com estem? Com està tot bé? Tots els planos així estètics són fets meus. Tot malote, tio, no se te veu en plan suís, en plan estar allà un predator. Així, Així. Però m'he de comprar una cinta que m'adugui així, tio, perquè me molesta molt el sol que m'ha dels costats. Bueno, anàvem a xerret i anem a desplegar el nivell de voler. Hòstia, crec que sobreviuràs avui o no? Però és que el pitjor és que no sóc el que estarà més preocupat del grup. No? Hi ha gent que està pitjor que jo. Vale, he de dir que jo estic tenint second thoughts, no sé Tu com se només diu. mira't i mira el David, com va? Que té una tovallola per dormir. He tingut un llençol per dormir i crec que l'hem liat. L'hem liat i fa ventet, joder. El meu cotxe és molt còmode per dormir. Alerta. Va, anar a canviar d'actitud. Anirà bé, Va, anirà jo bé. després la meva vida. El millor de la vida se m'ha acabat fora la feina, tio. Fa un puta vent. Tu tens la mà caca. Hòstia, dorm en terra, clar. Te dormir en terra. Hòstia, Però tio. la Sedona és blandita, no? Sí, Anirà bé, anirà bé. No, però la Sedona és fàcil. No, jo no lo record fàcil. Tu, estic flipant. Han trobat un camí que mos ha duit a una duna que, joder, 200 metres d'altura, la puta duna, a 45 graus d'inclinació. Oh, Dios. Hòstia, brutal. Jo no sé si s'aprecia tot, Jul. Estic suant en 0, una cosa. Quants de metres són això? 100 metres? Tu. Amb una inclinació de, 45 graus. És que, increïble, diu en Enric. Sí. Arribàvem i l'havíem de pujar perquè hem passat per el camí de baix. Però no serà tal... Jo, serà una duna petita, de pujar una duna al mític i ja està. Hermano, estic flipant. Suat, tot rebentat, amb bosses
Tots aquests aquí... Buah. Bueno, dormiran com a nin petits, xavals. Ets doble? Sí, fica més baix i ja està. Ai, ai, ai. Ni de conya em pujo jo allà. Això causa... Ja no s'ho pot baixar. No ho sé. Dali. Ui, va. Ui! Spider-Man. Bueno, doncs vaig ensenyar-vos com dormir, perquè tenim 3 tipus de superfície on dormirem. Primer, les més arriscades. Pilates mat. Espera, mira, fes així, com si toquessis la porta. Toc, toc, toc. Hola, bienvenido a nuestro house tour. Tenemos 2 coixins. Tu, quin coixí. Això, plumas de ganso. Doble superfície, Sí, mira, lado frío, lado caliente. Tu, locura. Doble tens aquest edredon i aquest de 300 hilos egipcios, open space, a ser branques de sabre, que no vau ni... Vale, després tenim l'Enric i Naina, que aquests també s'han passat el joc, perquè, bueno, pareixia que no, però al final ho han remuntat. Mare de Déu. Una tenda de campanya, en colxonat. Després en Jorge, un altre colxonat inflable. Aquesta ja en sap. I després hi ha Team Hamaques. Una cosa, us faré una foto tots, vale? Quedeu-vos aquí. Una, dues, i la meva allà, que, mira, bueno. La meva és aquesta, però és que aquí hi ha una puta duna, que això no sabeu res, però bueno, és vacío. O sigui, caic i me pego una hòstia que flipes, però bueno. Soc Avatar, És literal Avatar, això, No dorm aquí ni de conya. No, la verdad que és un bicho feo, això. Com vols que... Però... Bueno, lots, un vespre més. Ja anem a dormir, són la 1 del matí. Bueno, aquests estan de xerrameca, però bueno, molt bé demà. Ciao, ciao, bona nit. Eso l'ha viscut. Quasi la part del fred que tenia. Quin puta fred. És l'única manteta que tenia. Però bueno, ara un cafè. I seguim. Jo li deia al Pep, només me despertava i deia que surti el sol. Mirava amunt i deia que sí, ha sortit el sol i no sortia encara. Tu, guardià. Això és tot el meu sac. Sac de tot. Vull que veieu el que vàrem pujar ahir, perquè és que no s'aprecia, ¿vale? O sea, estàvem allà a baix, pedazo de hiking, de veres, no ho recomana ningú, no ho recomano. Y menos a las 11 del vespre. No, és que no vull dir que no valgui la pena, però no la val. Què és això? El gallo de... Ahora, vamos, vamos. M'entrava per aquí, me sortia per aquí. Hay que sortir d'aquí, No som els humans, 5 persones mirant això. Però, de qui és? De la teva madrina. Estàs gravant? Sí. Vale, doncs hem perfeccionat la tècnica i el que hem de fer és tirar-nos de cap. És el que he intentat primer amb aquesta taula. Ojo! Piratas del Caribe versión camping. Os hago banda sonora y os peleáis. Qui vol provar? No, Falta molta calla, no? falta molt de calle. La papa.
Opa! Dentro. Bueno, i després d'aquesta rampa que hem disfrutat, hem plegat, hem deixat fens i moram a la playa a fer un cafè con calo de justícia, tu. Clar, i no havia pensat, no podré gravar gaire cosa perquè a la platja em fa un pot de por utilitzar la càmera i, tio, justament m'havia d'arribar una càmera d'acció ahir i va venir amb els detalls de l'entrega i no m'ha arribat, així que reselots, mos veiem en el cotxe. Ui. Hem aconseguit acabar l'acampada de forma eficient, però rebentats. Molt poques hores de son. Bueno, los, i com vos he dit abans, ja som en el cotxe, no puc gravar res a la platja, bàsicament no hem fet res, simplement ens hem posat morenos i ja està, allà estirats a la playa. I res, bueno, si vos agrada estic content, gràcies per arribar fins aquí i en el següent. Adeu! Adeu. I en això li heu de ficar... Una cosa te diré, això a Palma, 600 euros. Welcome home. Sí. Poseu-ho a foto a casa. Idealista.